See things you don't understand. I can take myself. ¿Qué tal, queridos míos, ladies and gentlemen? Mireu, vinc a comentar-vos el tema del concurs de l'estiu, un concurs superinteressant on aneu a predicar, aneu a evangelitzar en Alcoiania i a més aneu a endur-se premis simpàtics. I aquests premis poden oferir-los, poden ofertar-los empreses xicotetes. Com a empresa xicoteta, com a servei, què tens que fer? Són aportar lots de 60 euros, 60 euros en productes, 60 euros en serveis. Per exemple, de Quality Tours Mariola anem a ofertar 4 visites guiades, un valor de 60 euros. I els guanyadors podran elegir, per exemple, el que guanyi el concurs de l'estiu, de la foto més alcoiana de tot l'estiu, elegirà possiblement 4 lots, 5 lots, els que ell vulgui. Podeu oferir qualsevol coseta, qualsevol servei, i el guanyador, repeteix, triarà. Eixos 4, vull 1, 2, 3 i 4. O el segon premi, 2, 3 lots. Eixa és la idea. Com a empresa xicoteta, si baix vos deixo la informació per a que pugueu omplir tot el que vulgueu i comencem a participar en juliol, però n'hi ha que preparar-se, penya, perquè això és el concurs de l'estiu. Alcoianos por el mundo. Adeu! So sad.